malgrat els 10 milions d'euros que costa autobusos, 7 d'ells a fons perdut. Malgrat que continua sense contracte i amb màquines contínuament espatllades la gestió de la zona blava i malgrat que no es revise el pla de mobilitat, tot i que fins i tot hi obliga la llei. Veiem una ciutat amb places, voreres i calçades deteriorades i plenes de forats i sense gastar ni de bon tros tots els diners pressupostats per a manteniment i inversions. Veiem una ciutat que té un centre històric cada cop més deteriorat, més degradat, sense que el govern municipal sàpiga què fer-hi. Veiem una ciutat amb gent sense sostre al carrer, mentre que portem 3 anys parlant d'alberg municipal sense ni tan sols veure'n els plànols. Veiem una ciutat amb molts habitatges buits, malgrat que el nou POUM en projecta 40.000 més de nous. Veiem una ciutat amb moltes places dures que als plànols urbanístics surten pintades de verd. Veiem una ciutat on el comerç local i de proximitat, que és el principal generador d'activitat econòmica de la ciutat, pateix i veu un futur, el seu futur, molt incert, mentre que el govern de la paeria està tardant 2 anys a fer un estudi comercial i un pla de dinamització pactats amb el sector i ni tan sols té cap pla de millora i malgrat que la paeria, a través del nou POM, facilita la radicació de grans àrees comercials. Veiem una ciutat que no ofereix recursos suficients a les dones en situació de violència masclista ni a les seues filles i els seus fills. Veiem una ciutat en què la memòria històrica no és respectada perquè encara té nombrosos carrers amb nom franquista, malgrat que els tribunals urgeixen l'alcalde perquè hi posi solució. Veiem una ciutat que l'1 d'octubre va patir una violència extrema policial i, en canvi, des de l'Ajuntament s'ha posat tota mena d'impediments per denunciar-ho i per reclamar-ne la reparació moral i el reconeixement per a desenes de persones que la van patir.